Benvinguts i benvingudes, tu miris com tu miris. Això és el Rap en Rap, a Ràdio La Vall. I aquí estem un dissabte més a Ràdio La Vall. Com ja sabeu, estarem fins al punt de la 1 fent-vos companyia. Carles Coll, Joan Barris i un servidor, Marc Sanchís. Estem avui acompanyats per un nou convidat especial. Des de Sant Joan les Abadesses presentem Nudrama. Bon dia. Bon dia. Nudrama, que antigament era conegut com Drakir. I amb ell donem el tret de sortida a aquest nou programa especial Nudrama, i ho fem amb el tema No tornaré mai, extret de l'EP de l'any 2016, que es titulava igual que el nom de l'artista. Això és No tornaré mai, de Nudrama. Doncs bé, per qui no ho sàpiga, Nudrama és un artista de Sant Joan les Abadesses que es dedica a produir i també a cantar rap, trap, o un estil molt propi que potser crec que no val la pena etiquetar de cap manera. Primera pregunta, Ricard, t'agrada escoltar-te? A veure, sempre depèn una mica del tema que es posi, perquè vulguis o no, un artista evoluciona molt al llarg dels anys, i si ara em poses una cançó del meu primer EP, potser no m'hi sento tan identificat, però si són cançons amb les que m'he dedicat i a les que considero com part de mi, evidentment sempre és un plaer poder-les escoltar. Molt bé. A partir d'aquí, Nudrama i Ricard i Nudrama són el mateix, són la mateixa persona? Jo penso que Nudrama, com a mínim, és la part de mi que té més profunditat, té més transcendència i es planteja les coses més vegades. Ricard, al cap i a la fi, és el dia a dia, és la rutina i és la persona més, potser, desenfadada, que té moltes cares, però Nudrama no deixa de ser una part de mi que va molt al fons de les coses i sobretot podríem dir que és més melancònica i més transcendental, sí. I el canvi de Drakir a Nudrama? Bueno, com deia abans, un artista té moltes etapes i pensava que l'etapa de Drakir s'havia acabat, i el concepte de Nudrama, que penso que és fusionar aquesta melanconia i aquesta innovació, aquesta mirada cap al futur, cap a aquest futur potser una mica post-apocalíptic o una mica distòpic. Aquest concepte era amb el que m'hi sentia més identificat i pensava que havia de deixar enrere el Drakir, que al cap i a la fi era una decisió que vaig prendre quan era molt jove, quan era un nen, i em tocava una mica de maduració en aquest sentit. Va, perfecte. Com ens has dit, la teva trajectòria ha anat evolucionant, perquè de fet tens una trajectòria llarga amb la música, una relació extensa. Com va començar aquesta relació, ho recordes? Sí, de fet va ser una cosa molt curiosa. El primer contacte que vaig tenir jo amb el rap va ser a l'emissora de ràdio del meu poble, de Sant Joan de les Abadesses. Ostres. Que de tant en tant ens regalaven cintes de casset. Sí. I un dia ens van regalar una cinta d'un grup que es deia Poder Latino, encara me'n recordo, i que de fet en Chas, que el vau tenir l'altre dia al programa, també em va coincidir que també l'havia escoltat, aquest grup. Sí. I va ser algo brutal, perquè des d'aquell dia vam escoltar la cinta, jo devia tenir 6 anys, el meu germà en tenia 8. Ostres. I ens vam començar a aprendre les cançons de memòria, vam començar a flipar amb el rap, i des d'aquell dia, sempre que escoltàvem alguna cosa de rap, paràvem atenció. Sí. I des d'aquell dia fins avui doncs, ha anat creixent cada cop més. Vas començar a la ràdio i avui estàs a la ràdio, no? Correcte. I una pregunta que tinc jo, la relació amb el rap va començar amb Poder Latino, i la relació amb el trap? Doncs, a mesura que anava descobrint el món del rap, jo crec que a partir dels 15 anys va cridar-me l'atenció el subgènere del rap que és el Dirty South, que es fa al sud dels Estats Units, i que em va cridar l'atenció perquè trencava una mica amb tot el que havia sentit jo de rap fins llavors. Els tempos eren més lents, hi havia més sintetitzadors, i aquell estil és amb el que em vaig criar, o amb el que vaig passar l'adolescència, sobretot. I això va fer que sempre tingués un ull al sud dels Estats Units, i quan allà va aparèixer el trap, a mi em va flipar en el seu moment. O sigui que, tenint en compte que Espanya va arribar molt més tard, jo puc dir que ja hi havia tingut un contacte molt directe. Sí, bé, és molt interessant això que dius, i de fet jo crec que des del Rap en Rap ens agradaria reivindicar una mica que avui dia es parla molt del trap com un gènere molt nou, i Nudrama estava fent trap en català fa, què, 10 anys més o menys, potser?
A veure, jo recordo que tenia, per exemple, una cançó amb un beat de Gangsta Boo, que és dels pioners del trap i del Dirty South allà als Estats Units, i aquella cançó era del 2009 o 2010. Imagina't. I era en català i sí, me'n recordo que tenia una cançó que es deia Bitllets de 20, com per fer una mica el joc. Sí. I en el fons fa molt de temps, sí. Genial. Posem una altra cançoneta per anar ambientant, Marc. Si us sembla, per aquí en tinc alguna. Què us sembla si continuem amb Punts de llum del mateix Nudrama? Perfecte. Doncs bé, acabem d'escoltar Punts de llum de Nudrama. Sí, continuo jo. Estàvem parlant una mica de rap, trap, i per concretar una mica més, referents en els dos terrenys? A veure, els referents del trap que tinc sobretot serien Tory Lanez, em sembla, segurament és el meu artista americà preferit, em flipa tot el que fa. Sí. I després, bueno, els referents sempre van canviant en el temps. Ara sí, també no t'ho he concretat gaire, 10 anys, tants anys de carrera és difícil, però... Ara mateix, per exemple, el que tinc al mòbil seria l'últim treball de Young Thug, l'últim EP que ha tret, sí? Que té una cançó fent com una mena de col·laboració amb Elton John, que em sembla una passada. Sí. Després tinc l'últim disc de Saint John, que també em flipa. També tinc coses més R&B, un tio que es diu Daniel Caesar, que és així més soul, ostres, ni idea. Em flipa molt. I l'últim de Travis Scott també m'ha marcat moltíssim. Sobretot rap dels Estats Units. Rap trap dels Estats Units. D'aquí a Espanya escolto Ébano, que té un grup que es diu Organic Name, sí? Que són de Madrid i em sembla brutal. I Dele Blando, que és de Galícia, que fa poc va venir a tocar aquí a Barcelona. I molt guai també. Tenint en compte que vas començar fa molt de temps, que hi va haver l'evolució de Drakir a Nudrama, ha estat difícil ser un artista que viu lluny de la gran ciutat per començar a dins els terrenys del rap, a gravar-se les cançons, a produir-se les cançons? Sí, o sigui, sí que té el factor romàntic i vulguis o no, viure en un poble t'alimenta moltíssim, però al cap i a la fi és difícil perquè no estàs en el nucli on tot es fa, i el meu germà i jo ens hem patejat tot Catalunya buscant estudis i intentant gravar el lloc adequat, i et busques molt la vida, t'has de treure les castanyes del foc i és xungo perquè moltes vegades ets una mica el bitxo raro i el que ha de lluitar-ho més per poder destacar entre els que ho tenen fàcil, sí, sí. I relacionat amb això, donar-se a conèixer també deu ser més complicat. Clar, evidentment, vulguis o no, encara que la música es valgui per als talents de la gent i el que sigui, també hi ha molt de coneixences i de cercles d'amistat. I moltes vegades veus que no estàs en aquests cercles d'amistat i és més difícil fer-te destacar o fer-te veure. Evidentment, si no ets amic del grup més influenciable, tu no ets influenciable. Sí, per desgràcia és una mica així, no? Sí. Una pregunta així més general, però que també crec que està relacionada amb això. Estàs infravalorat? No ho sé, clar, això em costa molt a mi de dir-ho, però sí que he de reconèixer que moltes vegades han vingut persones que m'han dit que m'havien escoltat i que els hi havia arribat el que havia fet. I he vist que els havia marcat de tal manera que pensava, ostres, si jo tingués una exposició més gran, molaria que més gent estigués marcada. I clar, jo sé el que suposa per mi fer música i l'estona que hi dedico i l'ànima que hi poso. Sí. No et sabria dir si estic infravalorat, però en tot cas el que sí que puc garantitzar és que la meva música és 100% ànima i no està feta perquè agradi a ningú ni tal, simplement és puresa que transmeto. Sí, i dediques molt de temps a donar-te a conèixer, a intentar que et senti més gent. Sincerament, et menja el cap, això? Et preocupa? No, ni molt menys, ni molt menys. Si jo realment, moltes vegades ho he pensat, si jo realment volgués que m'escoltessin, podria fer 4 moviments perquè això fos possible. I fer música més demagoga i... Sí, més comercial, segurament, sí, no? Sí, o pujar-me a un escenari i dir el que la gent vol que digui per atreure més gent. Però realment no, jo no faig moviments perquè em sentin, no em passo el dia penjant històries a Instagram, no em passo el dia fent-me veure, no. Què busques amb la teva música? Per una banda, té un punt terapèutic
una mena de via d'escapament que a mi em salva la vida, pràcticament. I per l'altra, doncs, tinc ganes de posar sobre la taula temes sobre els que la gent no hi pensa gaire i d'alguna manera despertar les arrels o les essències adormides que té la humanitat, aquesta part més, no sé, de puresa essencial que crec que ha quedat enrere i fer que d'alguna manera torni, no? Sí, perquè en el fons jo crec que les teves cançons no són fàcils. I ho dic en el sentit que moltes vegades ja has de donar dues voltes o les has de tornar a escoltar per entendre-les. I segurament per això no tenen tanta repercussió, perquè avui dia es busca com el contacte fàcil, entendre les cançons a la primera. Creus que tot això fa que no tinguis tanta repercussió o que sigui? Segurament, sí. Moltes vegades ho hem parlat amb el meu germà i això, al cap i a la fi, la meva música es podria considerar que no és per tothom a la primera, no és una música que tu escoltis i t'entri a la primera, potser. I això fa que no estigui a la primera línia de l'aparador. Sí. Jo crec que quan fem la pregunta de si considerem que és un artista infravalorat, ens referim molt al tema de les reproduccions. Però al final sí que, o sigui, aquí el que llenço és més una reflexió, és, per exemple, és el que comentaves tu Ricard, no? Tens la gent que t'escolta, saps que t'escolta i que t'entén. Jo crec que aquí s'està demostrant que no és un artista infravalorat, sinó que qui l'escolta realment el valora. I aquí jo crec que un dels punts claus que té la seva música és que té unes referències que sovint no pots entendre la primera, però que conviden moltíssim a voler entendre-les. I jo crec que aquí aquesta és la resposta a que No Drama jo crec que no és un artista que està infravalorat, perquè aquí realment l'escolta sap el que està escoltant. Sí, al final potser és millor doncs, que t'escoltin 10 persones però que connectis, que no que t'escoltin 100 persones però podríem dir d'una manera superficial, sí, no? És una mica el que volia comentar abans. A mi realment aquesta gent que se m'ha acostat i m'ha dit la teva música m'ha marcat de veritat, jo veia molta sinceritat en això i realment a mi això m'omple molt més que tenir 100.000 reproduccions. Si realment aquella gent és fidel i es queda escoltant la teva música passats els anys i passades les modes, a mi això és el que realment em fa creure en la meva música al final. Per tant, podem dir que No Drama està assolint el seu objectiu. Totalment. A mi el que m'ha portat la música a nivell vital, a nivell de felicitat, a nivell de plenitud, està assolit des de fa temps. Doncs si us sembla anirem a escoltar una mica més de No Drama i anirem a escoltar Dark Ages de Manshad Nasser, si no m'equivoco, un dels últims treballs d'en Ricard, que avui el tenim aquí al Rap and Rap. Doncs bé, això era Punts de Llum de No Drama. I relacionat amb una pregunta que t'hem fet abans, Ricard, Drakir, No Drama, en una entrevista al canal de Werner Heisenblé, que avui el tenim aquí, donant suport, sí? Comentaves que t'havies després de Drakir, i avui també ho has comentat. La pregunta és, Drakir, tot i no formar part de No Drama, segueix influint en les seves lletres? A veure... Com comentava abans, Drakir és una etapa de la meva vida que crec que no és que hagi volgut deixar enrere, expressament, però, bueno, simplement he fet un pas més i ha quedat enrere, sí. Drakir i No Drama potser és més una qüestió de noms i de maneres d'enfocar la meva carrera, i no sé si el so que feia servir quan em feia dir Drakir continua present encara, perquè ara comparo, per exemple, un treball com és Diàspora i no crec que torni a fer un so tan específic com aquell. Perquè l'evolució és... Perdó, vull fer en quant a lletres, en quant a so o en tot? En tot, jo penso això. Si veiem la carrera d'un artista com una constant evolució, em costa identificar-me amb les cançons que feia fa 6 anys, per exemple. Vull fer un apunt, no hem escoltat Punts de Llum, hem escoltat Dark Ages, sí, de Manshad Nasser, que és l'últim àlbum que ha tret No Drama el 2017, el novembre del 2017, pot ser. I relacionat amb l'evolució de la que esteu parlant, quin sentit té Manshad Nasser en aquesta evolució de No Drama? Doncs, mira, ara per exemple estem escoltant durant tot el programa beats que surten d'una beat tape que es diu Avui soc un residu, que era del 2014,
i eren d'alguna manera residus perquè no van acabar enlloc, eren beats que no es van aprofitar. Sí. I en aquell moment doncs els vaig exposar, aquests petits residus, però ara, amb el pas del temps, Manshiyat Nasser ve a ser com, no sé, ho he explicat moltes vegades, però és un districte de la ciutat del Caire d'Egipte, sí, que està bàsicament formada per residus que arriben del Caire i que el primer sector econòmic d'aquella ciutat es basa en reciclar-los. I les cançons de Manshiyat Nasser són coses que surten més en un primer impuls, com si fos això, com si fos un rebuig que t'has de treure de sobre. Sí. I l'evolució seria aquesta, de la persona que avui era un residu a una ciutat plena de residus. És interessant, és una reflexió molt interessant. Sí, que demostra que darrere és un àlbum conceptual, és a dir, que hi ha un concepte darrere, que no és deixar anar els temes i ja està. I també té a veure amb això que explicaves abans, que la teva música és molt pensada i té com un sentit, és a dir, no és fer música perquè sí. Home, jo crec que aquests són detalls que al final diferencien un artista d'altres tipus d'artistes, no? És a dir, és el que comentàvem abans, potser hi ha artistes que els interessa més treballar a partir de singles i que aquests singles tinguin una repercussió brutal, o altres tipus d'artistes que prefereixen doncs, que tota la seva carrera musical tingui un sentit i un ritme, per dir-ho d'una manera, no? Sí, de fet, més enllà de treure un treball per any i que la teva carrera quedi marcada per aquests passos, a mi m'agrada que al final la gent que escolti Nodrama i que us segueixi pugui anar reconeixent autoreferències i crear com una mena de món propi en el que es van explicant petites històries que d'un treball a l'altre segueixen un fil, o referències que un oient podrà reconèixer que s'havien fet abans, o conceptes que he creat jo mateix i que els vaig introduint a poc, que hi hagi un fil conductor que se segueixi al llarg de la carrera d'un artista, perquè ell ha creat el seu propi món. Això ho veig molt interessant. Doncs ho és. Doncs parlant d'aquesta carrera artística, si us sembla, anem a escoltar una mica més de Manshiyat Nasser, que és l'últim treball que ha presentat Nodrama, i ho farem amb Ghost Rider, un dels temes per excel·lència d'aquest treball, si no m'equivoco. Bé, acabem d'escoltar Ghost Rider, una cançó més de l'àlbum Manshiyat Nasser, i a mi m'agradaria que ens expliquessis una mica quin sentit té aquesta cançó en aquest àlbum. Doncs el sentit de Ghost Rider està bastant clar per mi. Un Ghost Rider és una persona que escriu les lletres d'un artista sense que el seu nom surti a la llum, sí, però en canvi l'artista és el que s'emporta el mèrit. Sí. Doncs d'alguna manera jo moltes vegades m'he vist com el tio que es passa hores escrivint les lletres, treballant i currant-s'ho, però irònicament acaba sent un altre artista el que s'emporta el mèrit sense tenir tota aquesta estona de treball. I em va venir aquesta imatge al cap, no? Doncs que estava en una cel·la treballant, currant molt, però que no veia els beneficis. I segurament està relacionat amb el que parlàvem abans, sobre la repercussió. Sí, en el fons, crec que una de les qualitats de Nodrama com a artista és la capacitat de crear imatges molt potents amb les quals la persona que l'escolta sent molt identificada o pot entendre molt bé l'artista. Abans parlàvem d'evolució i m'agradaria fer una altra pregunta en relació a això, i és que en les teves lletres es pot apreciar que t'has dirigit, nosaltres entenem, en un sentit més culte i de més perfecció lírica. A partir d'aquí, quin és el següent pas i quin és el teu target? Són dues preguntes que les he fet una mica desordenades, però... Val. El que comentes és això, que hi ha una lletra molt elaborada i que, per tant, pot ser que, com deies abans, no arribi a tanta gent o la gent hagi de donar unes voltes que no té ganes de donar. Jo penso que ara mateix el que estic fent és intentar buscar un punt d'equilibri entre aquesta elaboració de les lletres, però alhora que també et vingui de gust escoltar-ho perquè musicalment t'arriba molt bé. I jo penso que a Manshiyat Nasser almenys he fet una mica aquest esforç, o estic començant a fer-lo que musicalment també t'entri molt bé, saps? I em curro molt més el que són les melodies i el que són les harmonies i el cantar-ho i el
el tema instrumental també, i que sigui més amè per a un públic. Perquè fora de micros ens comentaves que les bases de Mancha Naser, a diferència d'altres treballs, no són teves. Per algun motiu en concret? Bueno, una mica per lo que comentava, que eren coses que sorgien més d'un primer impuls. Aquí tenia ganes de fer una mixtape i simplement tirar-me a la piscina, i tots els beats que escoltava per internet i em cridaven l'atenció, doncs llançar-m'hi, sense tampoc pensar en un producte tan artesanal, per dir-ho així. Sí, jo crec que en aquest punt de l'entrevista podríem escoltar una altra cançó que serveix molt per entendre l'àlbum, que és Just Another One. La tens per aquí, Marc? La tinc. Si em doneu 2 segons, us la preparo. Doncs aquí ho tenim, Just Another One. Bé, continuem amb l'entrevista. Ghost Rider creiem que és un tema molt interessant per entendre tot el concepte de l'àlbum. També ho és la cançó que acabem d'escoltar, Just Another One. Per què aquest títol i per què aquesta cançó? Perquè, com comentàvem, si el nivell d'escriptura és elevat, més elevat i cada cop més elevat, pot arribar a un punt en què sembli que m'estigui convertint en una persona elitista, que digui que la meva música només pot ser escoltada per uns quants i tal, i de fet és just el contrari. Jo vull que arribi a tothom sense fer cap mena de discriminació, i de tant en tant, quan et planteges coses d'un pes tan gran, et pots pensar que estàs per sobre dels altres, i Just Another One és com per posar els peus a terra i dir que en el fons sóc una persona com qualsevol altra que fa el seu esmorzar tranquil·lament al balcó i que... tranquil·lament. Sí, a vegades a la gent no hi costa, no? Diferenciar entre l'artista i la persona. Bueno, és aquest etern debat. Sí, i aquesta intenció de perfecció lírica et porta moltes hores? És el que dediques més hores, el temps d'escriptura? Clar, el procés d'escriptura acaba sent com una mena de ritual molt, molt heavy, perquè jo quan em poso davant d'un full i em plantejo què vull dir, com ho vull dir, poden ser moltes hores, i moltes vegades m'he vist com entrant en una mena de trance per acabar arribant a lo que vull arribar. I sí, és una cosa molt ritual, per dir-ho així. I en general, la base fa la lletra o la lletra fa la base? Depèn. Hi ha hagut vegades que em trobo caminant pel carrer i veig alguna cosa o m'apareix alguna imatge al cap i ha de quedar registrada en algun lloc, sigui com sigui. Em trec el mòbil i l'apunto perquè si no es perdria. I després sí que quan em poso a escriure la introdueixo o la faig encaixar més. Però moltes vegades hi ha beats que m'han passat que em semblen tan impressionants que ja fan que la cosa flueixi sola i jo escric donat de la mà del beat. I una altra pregunta que va relacionar el procés d'escriptura. Quina diries que és la major por de Nudrama a l'hora d'escriure? Jo penso que una idea que tinc constantment al cap quan faig música és que quan me la miri al cap de 5 anys continuï pensant que va valdre la pena escriure allò en aquell moment i va ser un punt important en la meva vida. Una por, o almenys un dubte que em sorgeix quan escric és: realment això és una cosa que et surt de dins? Una cosa transcendent, no? Sí, perquè si jo escric sobre una dèria que tinc en aquell moment i que al cap de 5 dies ja no hi pensaré, no m'interessa tant. Tinc ganes de deixar una petjada pura i que al cap d'un temps reconegui aquelles lletres com a meves i com a importants per mi. En general t'ha passat que escoltes temes de fa anys així i dius: ostres, això a mi no m'agrada o no... És curiós perquè escolto, per exemple, el meu primer EP, que va ser quan jo tenia 15 anyets, i el comparo amb el mi d'ara i evidentment no té res a veure, però penso, sí, en aquell moment estava passant per aquella etapa i va ser important deixar-ho marcat. Doncs això és bàsic, no? Segurament. Sí. Doncs bé, després de parlar sobre Nudrama, jo crec que també és interessant parlar sobre el projecte que està entre mans i que sembla que sortirà en breus de Rap de la Terra. Ens podries avançar una mica què podem trobar de Nudrama, també que ens expliquis una mica com t'has vist involucrat dins el projecte, què és exactament Rap de la Terra? Doncs Rap de la Terra em va arribar la notícia i em va fer molt content perquè trobo que és una iniciativa brutal
d'un grup de gent que es va juntar i va pensar que havien de recopilar alguns artistes que ells pensaven que eren rellevants en el panorama català, de rap en català, i serà un treball de, si no m'equivoco, 22 artistes, i cadascú aportarà un tema inèdit. I un dia em van enviar un missatge, crec que era un dels homes Llúdriga, i em van dir que els hi molaria que estigués allà, i la manera com han treballat i la manera com s'han organitzat em sembla brutal. Faran la presentació de l'àlbum, faran concerts i estarà molt guapo. Home, ja tocava, no? Segurament fer un tipus de... Faltava un tipus de moguda així. Sí, jo crec que era hora de que algú fes el pas, perquè realment jo crec que es tracta de fer el pas, perquè després en aquest món ara mateix hi ha moltíssima gent disposada a col·laborar. Sí, teníem tots els ingredients, però faltava cuinar el plat, no? I ha arribat l'hora i la veritat estem molt contents de que puguem viure això. Ens podries avançar alguna coseta? Doncs el tema en el que participaré, el Rap de la Terra, es diu Pirarte, i en veritat molaria molt fer-lo aquí en directe. Doncs sí, home, podem? Només faltaria. Nosaltres encantats, quan tu vulguis. No drama en directe, el rap en rap. No drama. Hey. You feel it? He recollit herbes, no sé com es diuen, estan al punt més elevat inaccessible, tinc vertigen. Des d'aquí sembla que el món fugi, des d'allà veuen molts problemes de logística, hem bugit. Avui sóc una planta al mig de l'asfalt de Cuba, dona'm una mica de saba, noto com la vida s'acaba. Llegeixo el Ramayana Shangri-La, em sento el meu propi pilar. La batalla de les termodinàmiques, miro Haneke i sento que el món té una via d'escapament, ara que les coses em comencen a quadrar la psique. Even if humanity don't really care. Els teus propis fills estan atrapant formigues i grills, poden acabar convertint-se en perill, perquè la pura ràbia sol anar lligada a les gàbies, que et rebentin les vísceres a Aràbia. No són mites, són cites de persones que t'han marcat una mica i et repeteixen infinites vegades en cicle. Van caure 2 peatons tremolant en ple dia. Em van dir surt i cura'ls quan estava comprant noodles en un supermercat apartat que fusionava cultures, poca fruita, estanteries buides. I think the owners really need to do it up, o el local es morirà. Penso que estem desaprofitant tantes capacitats innates que donaríem per reescriure Siddhartha. És quan venen ganes de pirar-te, però pensa que pots passar de ser un xòfere que acabin nominant-te 21 premis per interpretar un pirata. El somni somali. No drama, vademecum family. Hey, no drama, you feel it? Hey. What up, the coach, son? Hey. Wow. Acabo de venir d'Aruba, sense moure un dit de la vànova, ni trepitjar l'àgora, fòbia, desconfiança de l'etre. Em venen unes ganes d'agafar les maletes buides i marxar a correcuita allà on sigui. Estic en un mapa, diguin, a les zones més blaves, sense descartar les eslaves, però hauria d'haver-hi hectàrees verges, m'hi porten els xerpes i m'hi deixen. Sento verges i ho veig a temps real. Això em semblaria absolutament ideal, for real, perquè jo he vist les Shadows i ara tinc ganes de fer-me un gronxador amb un pont i trobar la pau, shalom, que es mantingui a l'aire com la vibració que fa un gong amb el cop d'un mong. Zen, la percepció de la realitat pot variar molt, l'exconnecti els cordó de plata i lligat i fort, quan mantigo a sèrio supina amb giro fort al voltant, després d'una estona ja no ho noto tant i m'alleujo, perquè et sento més junt de la resta i alhora em molesta. M'interessen els coloms com Nikola Tesla, lo seu era una obsession, jo només ho dic a les lletres, sovint em sembla infecte ser un occidental home CIS blanc, dels que se m'assemblen, pels que comparteixen benefici i s'enorgulleixen. Ebony's in the population. Yeah, això ha estat No Drama. Yeah. Yes.
Guapíssim, Vale, Ricard, he fet un guapíssim. petit fragment aquí, un petit tastet, i ja el sentireu guapo. No és tota la cançó? No, he fet això, un petit fragment. Ostres, doncs, m'ha semblat brutal, La veritat és que fa molt bona pinta tant aquest tema com tot el que... Jo tinc moltes ganes que surti Rap de la Terra perquè estic content de que es facin aquestes mogudes i a partir d'aquí doncs enllacem una mica amb la pregunta de com veus l'escena catalana ara mateix. Bé, primer de tot, creus que es pot parlar d'una escena? Si m'ho haguessis preguntat fa 4 anys, no crec que t'ho hagués dit encara, però ara crec que s'està consolidant un moviment i una escena prou forta, sí. Abans de res m'agradaria fer un shout-out, saludar els que van fet el beat d'aquest temazo, que són Manu, amb el que treballaré d'aquí poc, i també Spliffman, que va fer el beat una mica patxes. Va, perfecte, doncs des de Rap en Rap el saludem. I en aquest sentit, per acabar una mica amb l'entrevista, també ens agradaria parlar d'un esdeveniment que es va produir aquest dimecres a Barcelona, on va tenir lloc el concert de Senyoca a la sala Razzmatazz de Barcelona. Ho vam dir a les xarxes socials i ho tornem a dir. Per nosaltres va ser un concert històric i creiem que suposa un abans i un després en l'escena catalana. I per què? Doncs perquè que un raper català faci un concert en una sala tan reconeguda com és Razzmatazz i a més hi participin molts artistes i doni aquesta sensació d'una escena junta amb una base molt sòlida, creiem que això és boníssim pel rap en català. No sé com veus aquest concert en concret i com veus com s'està gestionant tot això, tota aquesta base que hi ha. No només un concert a sala Razzmatazz, sinó que un sold out a sala Razzmatazz, que això diu molt. Vull dir que tot l'amor a Senyor Oca, tot l'amor a en Sergi i tots els que s'ho han currat, perquè la veritat és que té molt de mèrit. Sí, és una mica el que comentàvem. Crec que s'estan començant a posar unes pedres molt sòlides, uns fonaments que aguantaran durant molt de temps, i hi ha proves indiscutibles com el concert de Senyor Oca o com tot el que s'està cuinant a foc lent, però algun dia rebentarà seguríssim. I per acabar una mica l'entrevista, projectes futurs de Nudrama? Ara mateix, com comentava, amb Manu, que és un tio que té la música a la sang, un dia toca seure's i començar a fer un àlbum colze a colze i pensar cada tema fins que realment toqui treure'l, i serà un projecte, segurament serà el meu primer àlbum oficial que estarà a Spotify i a totes les plataformes i amb el que hi treballaré molt de temps. I per altra banda, perdona, amb el meu germà d'aquí poc començarem a treure temes inèdits i tindran un rotllo molt Rage Rimmered, així en català, serà molt guapo, així molt trap. Molt bé. T'anava a fer una pregunta, ara no sé quina és. Si us sembla, mentrestant, posem una de les col·laboracions que jo crec doncs, que fan més il·lusions més il·lusió de Nudrama, que va ser una col·laboració amb la P, un dels grups doncs, referents dins del trap català. Sí? I bé, si us sembla, anem a escoltar aquest Super Nice i després ens comentes una mica com va sorgir aquesta col·labo. Recordo la pregunta, la faré després. Vale. Anem a escoltar Super Nice. Hem volgut posar aquesta cançó una mica perquè és com un himne de l'escena catalana i Nudrama hi està molt present. Dit això, anem per acabar l'entrevista. Primer de tot agrair en Ricard que s'hagi desplaçat aquí fins als estudis de Ràdio La Vall, perquè per nosaltres és un plaer tenir-lo. La veritat és que som ferms consumidors de la seva música i avui tenir-lo aquí, doncs, hòstia, fa il·lusió. Moltíssimes gràcies a vosaltres, de veritat. I bé, comentar-vos que el Rap en Rap demà estarà al Rap Girona Fest, a l'Espai Marfà, que comença a les 4 de la tarda i s'allarga fins, si no m'equivoco, a les 9 del vespre. Entrada gratuïta, per tant doncs, no hi ha excuses, us convidem a tots a estar-hi presents, hi haurà una gran moguda de molts artistes de la província i des del Rap en Rap estarem allà fent un programa especial i esperem doncs, trobar-vos a tots allà. I tant. Això ha estat tot, aquest ha estat l'especial Nudrama aquí a Ràdio La Vall i doncs bé, com sempre, tu miris com tu miris. Això és el Rap en Rap. Ens veiem, molt bon cap de setmana. Un plaer estar amb en Ricard. Has estat còmode? Molt còmode, sí? Gran experiència, merci per tot. Ens despedim escoltant Half-Life de Nudrama. Salut i rap. Adeu. Yeah.